Villeneuve-d'Hôte és el nom de la vila a l'Urodaro, mais és la darrera d'una tierra de tres noms. Villeneuve deixa realmente el poder eclesiàstico de l'abadio. Après, avem Villeneuve de Tsen, que és el poder comtal, el poder del comte sur el país que s'appelle la Tsenès. E fin final avem Villeneuve-d'Hôte, que és un meno de nom geogràfic fin final e on deixa la referència a l'història. Aquell porto se diu Porto de Montflanquí, ha canviat de nom per se dire Porto de París. Alors, se sap pas exactament la data, mais se penso que data del segle XVIII o XIX, quan els burgès volen fer veure un estacament al poder central. Villeneuve és un vestit occitano típic. Se considera mai que mai la riba dreta del riu, és a dir, on hi ha el quadrillat, és pla precís. Après, si anant del costat riba esquerre, s'adapta mai al terreny, i donc és menys típic. És un vestit que ha conegut un escasut de la Ibelos, en menys de 10 anys, de 1854 a 1863, va doblar sur la riba dreta i poi va passar al riu, i un punt va ser bastit. Villeneuve és una vila que al segle XVIII un passat industrial o preindustrial gràcies a les fàbriques i a les molinos, com aquell molino de Gatzac, que s'hi feia de farina de minot que anava dins a les Antilles. Villeneuve entrat ràpidament dins el segle XVIII dins una economia que se pot dir mondialitzada, gràcies als canvis, mai que mai amb Bordeaux i tota la façana atlàntica, i que permetia d'emetre les mercandisses dins de bateu fins a les Antilles, fins a les Amèriques. Aquell capella fou bastit en 1289, era per honorar la memòria dels mariners que havien cabussat dins l'aigua per recuperar una estàtua de la Verge. I aquella estàtua, transportada a l'abadio, havia pas volgut enamorar, era tornat en aquell indret, esperant que bastigueren la capella. Aquell peix és beleu un mostre, mai que mai, i que rappela el colobre d'aquells temps precristians, que se diu que vivia dins el fons de l'aigua, que passava els mariners o el món del riu de fer un treball.